Hola, soc la Xènia i treballo a l'ERA. L'ERA és una entitat que fa més de 25 anys ens dediquem a la difusió de l'agroecologia, amb el suport dels nostres més de 350 socis i sòcies. I per fer-ho ho fem sempre a través de projectes com la revista Agrocultura, el projecte Esfera, els horts de les comunalitats de Manresa, la tertúlia agroecològica, més de 30 cursos de formació i un dels nostres projectes estrelles, el Banc de Llavors d'Esporos. A Esporos tenim més de 355 varietats d'horta i cultius extensius del nostre territori. La nostra tasca és conservar-les, estudiar-les i fer-ne difusió. Però no només de les llavors, sinó també de tot aquest saber fer pagès que va amb elles, com es cultiven, com es cuinen, quins usos tenen, com són, tot aquest saber que tradicionalment s'ha transmès de forma oral i que s'ha anat perdent, i que a Esporos atresorem per retornar-lo a la nostra cultura agrària. Avui us presentem un projecte perquè volem que ens ajudeu a fer possible amb les vostres aportacions un salt qualitatiu en les llavors d'Esporos. A Esporos fa més de 20 anys que fem llavors professionalment, de forma artesanal, i tenim cura de tot el procés productiu. Però quan arribem a la fase final, que és la secatge, si les condicions ambientals no són les òptimes, les llavors no s'assequen prou bé i a vegades aquests lots ens germinen massa d'hora o se'ns floreixen les llavors. És per això que aquest any hem decidit comprar un secador de llavors professional per aconseguir un assecatge òptim i de qualitat de les nostres llavors. Us presentem un projecte amb un objectiu mínim de 2.000 euros que la Fundació Triodos ens multiplicarà fins a 4.500, que és el cost de l'assecador professional. I si superem aquesta quantitat, complementarem amb altres materials de neteja de llavors, com són sedassos, garbells, ventadora. Com veieu, és una gran oportunitat per nosaltres. Ens doneu un cop de mà? Us necessitem!